Ahir dilluns va finalitzar a Roses el primer taller de defensa personal per a dones, organitzat per l'àrea d'acció social i impartida per l'expert en arts marcials Alejandro Adaglio. Coincidint amb el darrer dia de taller, es va dur a terme el lliurament dels diplomes a les 25 dones participants. Quiero dar las gracias a Esther por habernos dado este espacio y esta posibilidad y, bueno, y hacer eco de la necesidad que tienen las chicas desgraciadamente de Rosas de este tipo de actividad, que sería lo ideal que tuviéramos una actividad más deportiva o con otro objetivo y no con este objetivo. Pero bueno, es la realidad que desgraciadamente nos toca vivir. Vam decidir fer aquest taller en el mateix moment en què l'Alejandro ens en va parlar. Es va explicar que havia fet diversos, a petició d'amigues seves i de conegudes, i tots amb una gran acceptació i amb un gran èxit. I és per això que vam optar, doncs, per tirar-ho endavant sense dubtes, des del primer dia. Totalment. Eh? Això el que fa, és el que deia ell, és demostrar que malauradament hi ha una demanda que ve donada segurament per al tipus de la situació actual on vivim i el que estem vivint ara en aquests moments a la nostra societat. Per tant, no és una bona notícia. Els objectius del programa eren, sobretot, donar eines psicològiques, estratègiques i tècniques per evitar qualsevol tipus d'atac físic i, en tot cas, en el cas que calgués, doncs, també tenir algun recurs, doncs, per enfrontar-ho. La sessió d'aquesta formació s'ha dut a terme al Teatre Municipal de Roses al llarg dels mesos de març i abril. Durant les 6 sessions que han integrat el curs, les participants han pogut aprendre i participar diferents tècniques de defensa personal i d'autoprotecció, amb les quals podran afrontar possibles situacions d'agressió.